A la plaça ja sabeu que arrenquem cada dia amb un tema d'actualitat de la nostra comarca i parlem amb un convidat o convidada que ens explica tot el que sap sobre aquest tema escollit. I com us he adelantat fa un moment a la introducció, el que nosaltres fem avui és marxar fins al Muster per parlar de que ha començat una nova edició del sorteig de la Morterada, una forma d'ajudar al comerç local del municipi. Aquesta rifa que realitza entre els veïns i veïnes de la població va començar el passat dilluns dia 15 de febrer i s'allargarà fins al dijous dia 1 d'abril. Va que nosaltres volem conèixer més a fons aquesta iniciativa i ho fem amb l'Àngel Xifré, alcalde del Muster. Senyor Xifré, molt bona tarda. Molt bona tarda. Expliqui'ns una mica com funciona la Morterada, per la gent que no ho conegui. Molt bé, la Morterada, vull dir, és un sorteig que fem a nivell municipal, ja és la 8a edició, i normalment el fem en aquesta època, que és normalment l'època des del mes de gener fins a Setmana Santa, que és quan el comerç local té menys activitat. El que fem és, a cada comerç del municipi, se'ls donen uns tíquets, uns butlletins, unes butlletes, perdó, i la persona que fa una compra de 20 euros o superior, doncs se'ls dona aquestes butlletes. Llavors, quan acaba la promoció, que és l'1 d'abril, la setmana següent fem un sorteig, amb el qual donem 3 premis. Un primer premi de 300 euros, un segon premi de 210 euros i un tercer premi de 120 euros, que el que han de fer aquesta gent amb aquests premis és gastar en els comerços del municipi. Àngel, és la 8a edició que tireu endavant, això vol dir que ha funcionat molt bé cada any, no? Dedueixo? Sí, com cada any ho anem repetint. De fet, cada any, abans de fer la Morterada, fem una reunió amb els diferents comerços del poble per fer una valoració de com va la iniciativa, i els comerços del poble la valoren molt positivament. Això fa que ara ja arribem a la 8a edició. De fet, la gent del poble ho sap. El que volem bàsicament és incentivar el comerç local. Vull dir, el restaurant que tenim, el bar-restaurant, les perruqueries, la farmàcia, les botigues, que la gent consumeixi en aquesta època. És una manera de donar a conèixer el comerç local i que la gent faci una despesa en aquest comerç. Àngel, exactament quants comerços hi participen en aquesta iniciativa? Al poble tenim 6 comerços. Tenim una botiga, 2 perruqueries, el forn de pa, la farmàcia i una botiga. I també el bar-restaurant que hi ha de l'Ateneu. És a dir, que participen els 6 comerços que teniu al municipi, els 6 participen, no? Sí, tots 6 participen. I llavors la persona, tal com he comentat, la persona que fa una despesa de 20 euros o superior en aquests comerços, doncs el comerç li dona les butlletes corresponents, que són les que després celebrem el sorteig. Àngel, el nom de la Morterada, d'on ve? A mi, quan ho vaig llegir, em va causar molta curiositat. D'on ve la Morterada? El nom de Morterada, no sé, potser els que som més joves ja heu perdut el sentit del nom, però el nom, per exemple, quan una persona rebia molts diners, diu, home, aquesta persona ha rebut una morterada de diners. És una expressió catalana que s'ha perdut i voldríem recuperar aquest sentit, no? És que és una morterada, no? És una cosa molt gran, no? Diguem així, no? Que reps un regal molt gran, no? D'aquí ve el sentit de la paraula morterada. Ojo, doncs pot ser que sigui perquè jo soc més joveneta i no ho tenia sentit. Mira, que li ha tocat la loteria, no? Li ha tocat una morterada de diners, no? Li ha tocat molts diners, no? En el sentit aquest. Mira, una cosa nova que he après avui abans d'anar a dormir. Àngel, potser aquest any té més valor que mai, no? Aquest sorteig amb tota la pandèmia que estem vivint i on un dels més perjudicats és el comerç local i on, a més, és qui ara ha estat al front de la pandèmia i al nostre costat, quan, per exemple, no es podia sortir del municipi i només es podia comprar el comerç local. Imagino que és una forma també de reconèixer la feina que estan fent, no? Sí, podríem dir que hi ha hagut dues situacions paral·leles. Una, sobretot, el que és el comerç més essencial, les botigues de menjar o els forns de pa. Aquesta gent, o la farmàcia mateix, no? Aquests, en l'època de pandèmia, han tingut la mateixa activitat o inclús més. Però sí que hi ha tota una sèrie de comerç, sobretot bars, restaurants, botigues de roba, que no en tinc cap al poble, però aquestes sí que han patit molt més la situació de la pandèmia. Els mateixos bars-restaurants tots sabem que han estat tancats bastant de temps. Ara tenen una activitat mínima. Vull dir, poden obrir al matí per servir esmorzars i al migdia.
Per tant, també és una mica per donar-los a conèixer i donar-los tot el suport en la situació que estem vivint. Està bé, perquè dintre d'aquest sorteig també inclou el restaurant, comenta, és a dir, que si algú del poble va a dinar, li donen aquest sorteig, o sigui, aquesta butlleta pel sorteig i poden participar al sorteig inclús anant a dinar en un restaurant del poble, no? Sí, de fet, al poble més tenim el bar de l'Ateneu, que és un bar-restaurant, i la persona que vagi allà a menjar, rebrà aquestes butlletes que entren dins del sorteig. Molt bé, perquè normalment es fa només amb comerç i està bé que també s'incloguin els restaurants i que també s'han patint molt tota aquesta pandèmia. Àngel, no sé si s'està impulsant algun altre projecte des de l'Ajuntament també enfocat cap al comerç. Sí, bueno, ara estem en una iniciativa que ja vam començar l'any passat, però que encara no tenim, diguéssim, a les mans, que és fer una guia de serveis del municipi. És a dir, al municipi no només hi ha el comerç, diguéssim, a peu de carrer, que és el que nosaltres veiem, sinó que també hi ha molts serveis. Hi ha jardiners, hi ha electricistes, i el que estem fent és editant una guia de comerç local i també de serveis municipals, de gent que pugui oferir serveis aquí al municipi, i això donar-ho a conèixer a tothom. Vull dir, es farà en format digital, però també en format de paper, i la intenció és repartir-ho per tot el poble. Vull dir, a vegades aquí al poble molta gent desconeix que hi ha un jardiner o que hi ha un electricista o que si necessita un fuster, per exemple, doncs saber que aquí al poble hi ha gent que ofereix aquest servei i com posar-se en contacte amb ells. I està bé també inclús per pobles veïns que potser no tinguin un fuster i que sàpiguen que al Muster existeix un fuster. Aquesta guia sabem quan es podrà fer realitat o de moment és un projecte que no té data? El projecte ja hi estan treballant, de fet tenim una consultoria que està treballant amb l'edició d'aquest projecte, no tinc data, però jo crec que en un parell de mesos, com a molt trigar, ja tindrem aquesta guia a les mans. Estarem pendents des de la plaça per fer-vos un truc i poder parlar amb vosaltres sobre aquesta guia per saber què inclou i totes aquestes coses. Àngel, aprofitant que et tenim avui aquí nosaltres compartint una estona, quins temes són els que estan damunt de la taula al Muster, properes accions que tingui el consistori previstes? Bé, ara, per dir una manera, per exemple, hem tancat una cosa importantíssima que ens ha portat molts anys de feina, que és la recepció d'una urbanització, la urbanització Picarany, ja l'hem completat. I ara els projectes més importants és la carretera que s'està fent entre el Muster i la Selva del Camp. Aquesta carretera la fa la Diputació de Tarragona. Jo crec que amb el termini ens han dit que el mes de maig ja estarà acabada i potser maig-juny ja serà operativa. Això també ens ajuda a nosaltres a millorar moltíssim les comunicacions amb la Selva del Camp. Sempre he dit que com a municipi el nostre referent és la Selva del Camp. Els nostres alumnes d'aquí del Muster fan l'ESO batxiller a la Selva, el cap de referència, tot i que tenim un consultori, el cap de referència per urgències és també la Selva del Camp i a nosaltres aquesta millora és molt important. I l'altre projecte que ja també aviat se començarà a fer és arreglar el carrer que dona a l'escola del municipi. Aquest carrer és un carrer que cal remodelar, vull dir, volem fer un carrer que sigui, diguéssim, suau, en el sentit que hi hagi poc trànsit i que permeti un accés als alumnes a l'escola. Aquest projecte ja està licitat, ja hi ha una empresa que l'ha de fer i abans d'un mes o dos ja veurem que s'inicien les obres perquè així al setembre tinguem el curs ja poder començar amb tota la normalitat. Pendents d'aquestes infraestructures, Àngel, com comentaves, aquesta carretera que va del Muster fins a la Selva del Camp, que sempre que hem parlat amb tu ens has dit que està ja a tocar, que ja s'està a punt d'acabar, però és veritat que amb tota la pandèmia i tot s'està ralentint molt i és com dius tu, un pas molt important pel municipi, ja que la Selva hi van tots els vostres alumnes quan fan ESO i batxillerat. Àngel Xifré, alcalde del Muster, moltíssimes gràcies per compartir una estona amb nosaltres a la plaça avui. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per seguir pensant en el poble del Muster i, com sempre, a la vostra disposició. Fins la propera, Àngel, gràcies. Gràcies a vosaltres.